PS i PSOE asseguren que el pacte d'esquerra surt reforçat de la crisi provocada per la dimissió de Biel Barceló. L'oposició, però, creu que el resultat és tot el contrari. Després de l'anunci fet per Francina Armengol, confirmant que Bel Busquets és la nova número 2 del govern, el president del Partit Popular, Biel Company, ha assegurat que amb aquest moviment Armengol vol desgastar els seus socis del pacte. Ciutadans demana que la presidenta se sotmeti a una qüestió de confiança i el PI considera que el pacte està poc cohesionat. I nou cas d'atacs de cans salvatges a ovelles. En aquesta ocasió ha estat a Moscari. Els atacs han deixat una ovella morta i dues ferides. El propietari de la finca on s'ha produït l'atac assegura que en els darrers anys els cans han mort més de 20 animals. Demana més atenció i respecte als propietaris de cans de races perilloses. De més 2.000 persones surten al carrer per protestar contra el decret que estableix com a requisit el català als treballadors de la sanitat pública. Els promotors de la manifestació, que ha tingut el suport del Partit Popular, demanen que el nivell B2 torni a ser un mèrit i no un requisit. En el mes de gener entrarà en vigor la nova llei d'urbanisme que estableix que no es podran ampliar els habitatges unifamiliars existents en terreny rústic si no disposen de la parcel·la mínima exigible en cada illa. Depèn també si es tracta de sòl rústic comú o protegit. I avui vespre s'han lliurat els premis del certamen Art Jove 2017, un programa cultural que inclou disciplines com el còmic o les arts visuals. En total s'atorguen 8 guardons per a joves entre 14 i 30 anys. Entre les categories premiades hi ha la de millor grup de cambra i de dansa contemporània. Aquest 2017 està passat dels 40 projectes de l'any 2014 als 240 d'enguany.